Creu el sonat que tothom està sonat. Segons el meu punt de vista, quasi tothom està sonat i no s'entén de què hi està. Crec que es veu que la majoria de gent ens movem més per passions que per idees racionals i en aquest sentit estem un poc sonats. Quasi ningú, o ningú diria jo, té racionals totes les seves idees i cap idea passional. Per això crec que tothom està un poc sonat, però hi ha graus. Alguns han de prendre medicació que restringeix neurotransmissors perquè puguem raonar un poc. Les funcions lògiques de la raó són un funcionament restringit de les neurones. Jo estic diagnosticat i m'entenc que estic sonat, però veig un món ple de sonats no diagnosticats. Per què hi ha tanta gent amb els vehicles tot el dia d'una banda a l'altra? Resposta: perquè estan quasi tots sonats. Durant la pandèmia es va veure clar que gran part del moviment de vehicles és innecessari i fruit de la malaltia mental no diagnosticada dels seus conductors. I qui diu moviment de vehicles també diu altres moviments, com comunicacions telefòniques, internet, tota classe d'espectacles, etc.